Honorable consellera, també president del Consell Català del Moviment Europeu, autoritats, persones que ens acompanyeu avui. En primer lloc, doncs, els agraïments, perquè sempre és important ser ben agraïda i, per tant, agrair al Consell Català del Moviment Europeu aquesta invitació per poder ser aquí en aquesta jornada, en aquesta cloenda, en una jornada ja molt consolidada perquè estem parlant de la 32a jornada europea. Agrair també al Parlament de Catalunya per la seva acollida i crec que és important recordar que aquest és un acte, després de tants anys, plenament consolidat. És una cita permanent en el nostre calendari anual i dona el tret de sortida a totes aquelles activitats que el Consell Català del Moviment Europeu desenvolupa durant l'any amb la finalitat, per nosaltres molt importants, especialment quan parlem des d'una administració local, com és la Diputació, de poder apropar Europa a la ciutadania i, per tant, doncs, a la gent, als veïns i a les veïnes. Això molt important. Segon, que no ho tenia pensat, però sentint aquestes reflexions que m'ha semblat tan interessant, i en aquest cas més no tant en qualitat de diputada a la Diputació de Barcelona, sinó com a professora universitària, professora titular d'una universitat politècnica, en aquest cas, la Politècnica de Catalunya, i molt interessada per aquests temes, perquè també, en el meu cas, soc la primera de la família amb estudis universitaris. Quan els meus pares van néixer el 34, com podem imaginar, no van tenir gaires oportunitats. I això de les oportunitats sempre em va pensar, i és important que tothom pugui estudiar allò que li agrada, faltaria més, no? Jo la veritat és que no puc estar més d'acord, però també és important que tothom pugui fer allò també que voldria fer. Què és el que ens passa? Que de vegades l'accés no és un accés completament lliure, que hi ha circumstàncies, condicionants, que ens fan no poder fer tot allò que voldríem. Per tant, aquesta formació superior, que no ha de ser universitària, estic completament d'acord, però si més no, aquest país sí que ha de proporcionar l'oportunitat de poder-nos preparar i que això no depengui tant, com deia, de les circumstàncies, d'on hem nascut, o de si la nostra família té els recursos necessaris com per poder-nos pagar els estudis que volem fer i pels quals estem molt preparats i tenim totes les capacitats, ja que parlem de les capacitats en aquest any europeu. Dit això, que ha aprofitat per dir-ho, doncs és veritat que aquesta vocació europeista la compartim plenament des de la Diputació de Barcelona. Aquesta, de fet, es materialitza a través de diverses activitats i serveis que nosaltres oferim a la ciutadania al llarg de l'any, a través de la nostra cooperació amb els ens locals, amb els ajuntaments de la província de Barcelona. Tenim la ferma convicció de comunicar i de fer arribar el projecte europeu a la ciutadania, perquè aquesta és una de les formes més clares de legitimar i de donar sentit a la nostra tasca de sensibilització i de divulgació europea. És el paper que tenim i sé que, a més, doncs, entra en completa sintonia i harmonia també amb el Consell. Teixir aliances amb administracions públiques i la societat civil organitzada ens ajuda a poder arribar als nostres conciutadans i a les nostres conciutadanes i a desenvolupar aquestes activitats, aquestes accions que volem portar a terme per poder contribuir al projecte europeu des del nostre territori, des dels nostres municipis. I l'any 2023 sabem que esdevindrà un any molt decisiu per poder donar resposta a tots els reptes que s'han obert en el decurs dels últims anys. No m'agrada dir problemes, que també tenim certs problemes i tenim un panorama com molt complex, però en definitiva són desafiaments, són reptes. Hem de treballar per poder-los superar de la millor manera possible, però també són reptes que impacten en la gestió del nostre dia a dia, en la gestió de les nostres ciutats i, per suposat, també doncs, en el benestar del nostre veïnat. Estem parlant, i ho sabem perfectament, de la guerra d'Ucraïna, també de la inflació, que s'esdevé, de la crisi energètica, de la seguretat alimentària, del canvi climàtic, la competició geopolítica global, la governança internacional, fins i tot també el malestar de la pròpia ciutadania, que no acaba d'entendre certes coses que impacten directament en el seu dia a dia. Cada dia quan es lleven noten els efectes del que nosaltres anomenem una situació geopolítica i uns problemes, però que al final doncs, tu impacta fins i tot el dia d'anar quan te'n vas a comprar o poder adquirir determinats serveis. Per tant, des de les administracions públiques hem de poder donar resposta a aquestes necessitats i ho hem de fer de manera conjunta, de manera articulada amb els agents del nostre territori. I és veritat que moltes vegades les respostes són a nivell global o són a nivell del territori més proper que tens, però són a problemes i desafiaments, com dèiem, com molt globals i, si més no, doncs en aquest panorama europeu.
I és per això que ens agradaria des de la Diputació de Barcelona i a mi personalment, que tinc la possibilitat de dir-ho, subratllar que el tema triat per aquestes jornades ha estat molt, molt pertinent. Educació i cohesió social a Europa i emmarcat en aquest any europeu de les competències. Una educació equitativa i igualitària, segur que ho compartim, proporciona les oportunitats necessàries per al desenvolupament personal i acadèmic de cadascuna de les persones, però també a la vegada és clau per evitar situacions d'exclusió o de marginació del sistema, no? Que és una mica també del que hem sentit que tractava la darrera taula rodona. L'educació constitueix el germen per poder construir una societat en pau, igualitària, amb justícia, inclusiva i en cohesió social. Una societat que promocioni una democràcia participativa de la de veritat, no només en el pla teòric, i molt capaç de fer front als reptes que ens interpel·len actualment. La Comissió Europea ha declarat, com deien, aquest any 2023, l'any europeu de les capacitats, i ens estem dedicant a l'impuls de la participació, la competitivitat, el talent, que serà també molt necessari. Com no desaprofitar tot el talent que tenim? Ho dèiem abans, en forma de que totes les persones tinguin oportunitat, amb independència d'on han nascut o de les seves capacitats econòmiques, però també en el cas de les dones. No perdem aquest talent femení, també, que és tan important, que l'estem veient, com veiem que les noies no tenen aquestes vocacions per les carreres STEM, quan algunes tenen la ment ben estructurada per poder cursar-les. Per tant, estem perdent una part d'un talent que el necessitem per resoldre aquests desafiaments de què parlàvem. Com ja heu pogut escoltar i hem pogut escoltar en el marc d'aquesta proposta i en comparació amb la resta d'institucions europees, i no només institucions europees, els estats membres, interlocutors socials, serveis d'ocupació, cambres de comerç, etc., es volen perseguir els objectius que coneixeu molt bé, que és promoure una inversió major, més eficaç i inclusiva en formació i millora de les capacitats, també garantir que les capacitats siguin adequades o les adequades. Adequar les aspiracions i capacitats de les persones a les oportunitats en el mercat laboral, que això de vegades sabem que no sempre ho acabem de casar, i atreure a persones de tercers països amb les capacitats que necessitem aquí a la Unió Europea. I per aconseguir aquests objectius, la Comissió fomentarà oportunitats de millora de les capacitats, el reciclatge professional, s'impulsaran iniciatives de la mateixa Unió Europea en la matèria i les possibilitats de finançament europees per poder donar suport a la seva aplicació i a la seva execució. Tenint en compte tot això i també tenint en compte la situació en la que estem, aquesta doble transició ecològica i digital, que és una gran oportunitat, però si l'aprofitem bé, perquè també acaba suposant una sèrie d'amenaces, sobretot la digital, que penso que realment crea moltes i noves oportunitats, però que hem d'estar molt ben atents a que aquestes oportunitats, com deia, no es converteixin en amenaces. I això és molt necessari tant per les persones com per la pròpia economia de la Unió Europea, i poder disposar d'aquestes capacitats ens permet a les persones travessar amb èxit els canvis del mercat laboral i participar plenament en la societat i en democràcia. Això ha de garantir que ningú no es quedi enrere, que la recuperació econòmica, també com aquesta doble transició que deia, l'ecològica i la digital, siguin sobretot socialment justa, sigui equitativa, sigui inclusiva, i torno a repetir, tot i que ho matxaquem molt, però crec que és important que no deixi ningú enrere. Si no, no seria un veritable canvi transformador. La Diputació de Barcelona desenvolupa en aquest sentit tot un seguit d'actuacions que s'adrecen tant a infants, a joves, al mateix professorat, en diferents etapes educatives, conduïdes per persones expertes que aporten metodologies innovadores basades en la pràctica i l'experimentació, aportant el seu granet de sorra en aquesta agenda de capacitats europea. I bé, doncs ja per resumir i acabar, es tracta de participar en la intermediació, en la interrelació, en el lobby, en el suport a la presa de decisions pel que fa al diàleg amb tots els actors implicats al mercat laboral i la formació en i per al lloc de treball,
També pel que fa a l'anàlisi conjunta de tots els actors en relació als diferents sistemes de formació i l'encaix en les necessitats del mercat de treball, establint grups de treball i diàlegs temàtics, pel que fa a la revisió, l'actualització contínua de les ocupacions i de les competències necessàries per cada lloc de treball, pel que fa a la informació, sensibilització, comunicació i suport als actors implicats en la gestió dels fons europeus destinats a la formació i que són una gran oportunitat, però també és veritat que els hem d'aprofitar. I això no està garantit, hem de fer bé la feina. Pel que fa a la gestió del rol de l'administració local com a plataforma incubadora i innovadora per impulsar projectes pioners de la Diputació de Barcelona, són molts i no els puc anomenar, però posaria d'exemple el de treball, talent i tecnologia, important també per nosaltres per acompanyar en aquesta transició digital a persones, a empreses, a institucions. I pel que fa a la dotació i disposició de recursos per a aquesta tasca d'intermediació laboral i per al seguiment i avaluació. Bé, doncs... Tot això hem de dir que no ens hem d'oblidar del paper important i estratègic que tenen i tindran el jovent, ja que hem passat l'any europeu també del jovent, de la joventut, que han de ser també el motor de la nostra economia, el motor d'una societat igualitària, de consens, cohesionada, menys excloent, superinclusiva. I, per tant, per acabar, només em queda tornar-vos a agrair una altra vegada aquesta organització d'unes jornades que sempre estan plenes també de persones, de contingut, de debats interessants. I, per tant, doncs, des de la Diputació de Barcelona, com sempre, el nostre ànim, el nostre suport incondicional a que continueu per aquesta línia. Moltíssimes gràcies per l'atenció de tothom.